Hola, sóc el professor Antonio Valera del Departament de Geografia i vos vaig exposar com fer una vinculació de taules de dades a una capa cartogràfica. Per a fer cartografia temàtica és un procediment bàsic el poder vincular informació procedent de diferents fonts com estadístiques, treball de camp o treball de laboratori a una capa georreferenciada de punts, de línies o de polígons. En el cas que anem a veure, tindrem un exemple d'una capa de províncies d'Espanya a la que vincularem informació de dades d'immigració. Primer de tot, hem de preparar una taula de dades, que és la que anem a vincular a la capa cartogràfica. Assegurem-nos de que tenim un camp comú. Aquest camp tindrà uns valors similars als que tindrem a la nostra capa cartogràfica. Hem d'assegurar-nos, per tant, que aquests valors són exactament igual i no n'hi ha cap diferència. És el que s'anomena uns identificadors unívocs. A més, hem de comprovar que els noms dels camps estan ficats a la nostra taula i que no contenen ni espais, ni accents, ni símbols estranys. Hem de comprovar també que els valors a la nostra taula de dades estan precisament com a valors i no com a fórmules, perquè si no tindríem errors posteriors a l'hora de fer la vinculació. Dins d'un sistema d'informació geogràfica que anem a gastar per a fer aquest procediment, el que faríem és vincular primer o enganxar a la nostra vista la nostra capa cartogràfica. En l'exemple anem a veure com se fa en el programa ArcGIS i faríem amb AddData, incorporaríem la capa cartogràfica. De la mateixa manera, en ArcGIS incorporaríem una taula Excel, una fulla Excel, assegurar-nos de que elegim correctament aquesta fulla i que l'incorporem també al nostre projecte ArcGIS. Una vegada en la informació ficada en el programa, el que faríem seria obrir la ferramenta o eina per a fer la vinculació. Amb el botó dret sobre la capa seleccionaríem Joins and Relates i seleccionaríem l'opció Join. Amb el quadre de diàleg hauríem d'anar completant els diferents ítems que teniu ahí. En primer lloc, tindríem que ficar en A el nom de l'identificador unívoc a la nostra capa cartogràfica. En segon lloc, en el camp B, hauríem d'identificar la taula de dades que volem vincular a la nostra capa. En tercer lloc, en el camp C, hauríem d'indicar el camp unívoc a la taula de dades que volem vincular a la nostra capa, els valors dels quals, des d'aquest indicador, han de ser exactament iguals al dels apartat A. Podem també utilitzar el botó Validate Join, el que teniu marcat com a D, per a comprovar la concordança entre les dues taules una vegada feta la vinculació. Podem també decidir si ens quedem a tots els valors en la taula final o només amb els que són concordants en ambdós. Una vegada fet aquest procediment, podem comprovar si efectivament ens ha incorporat els valors a la nostra capa cartogràfica. D'aquesta manera, obriríem amb el botó dret sobre la capa cartogràfica Open Attribute Table en ArcGIS i miraríem si a la dreta d'aquesta taula tenim les dades corresponents. Amb tota aquesta informació, ja podríem procedir a l'elaboració d'un mapa. Amb l'exemple que tenim a la pantalla, hem aplicat una simbologia de diagrames de tartes o cercles proporcionals amb unes dades d'immigrants per províncies a Espanya. D'aquesta manera acaba aquesta presentació i espero que vos siga d'utilitat.